Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El celler de Can Roca, designat millor restaurant del món per la revista anglesa Restaurant. El celler de Can Roca és el millor restaurant del món, segons el rànquing de la revista Restaurant, que ha fet públic el veredicte a Londres. La publicació ha valorat la combinació de plats catalans amb tècniques innovadores i la passió i amabilitat dels germans Roca. D'aquesta manera, Catalunya torna a encapçalar el podi de la cuina mundial, que va ocupar durant 4 anys i fins al 2009 el bulli de Ferran Adrià. Amb en Joan de xef, en Jordi al càrrec de les postres i en Josep de sommelier, la cuina dels Roca mostra un estil lliure, però sense trair la memòria de les diverses generacions d'avantpassats de la família que s'han dedicat en cos i ànima a alimentar els seus comensals. En segon lloc, ha quedat el restaurant danès Noma, guanyador de les 3 últimes edicions. En l'última, el restaurant de Girona va ocupar aquesta segona posició. La llista dels 50 millors restaurants del món s'elabora a partir de l'opinió de més de 900 crítics, xefs, restauradors i gastrònoms de tot el món. Al rànquing d'aquest 2013, el basc Mugaritz perd el 3è lloc de l'any passat en benefici de l'italià Osteria Francescana i ara és 4, mentre que un clàssic en el rànquing dels millors, Arzac, es manté en la 8a posició. L'alacantí Quique da Costa puja 14 posicions i es col·loca al lloc número 26, mentre que l'assador Echevarri baixa fins al 44. França i els Estats Units, amb 6 cadascun, són els països que situen més restaurants entre els millors, just al davant d'Espanya amb 5.